Avui tenim amb nosaltres a la Mariona Rostollet. Ella és directora tècnica del Consorci d'Acció Social de Catalunya, que molt amablement ha vingut aquí a explicar-nos un nou projecte, el Tu Decideixes. Mariona, en què consisteix aquest projecte? El projecte Tu Decideixes com vols envellir va dirigit a les persones grans que viuen en centres residencials, bé sigui residències, centres de dia o centres de serveis. Una mica la base d'aquest projecte parteix de que les persones grans avui en dia volen envellir a casa, i que per tant són excepcions puntuals els que volen estar en una residència. Per tant, el que hem de fer és que aquests centres residencials siguin el més similar possible a com a casa, que convidin els usuaris, a la nostra gent gran, a entrar allà i a quedar-se amb nosaltres. Aquest projecte es basa en tres grans eixos. Un és el conèixer la persona, que vol dir conèixer la biografia de la persona, la història de vida, els fulls de ruta personals. L'altre és fer que la persona pugui decidir. I el tercer gran eix important és la implicació de la família a l'entorn. Això que sembla d'entrada molt de sentit comú, ens trobem que avui en dia en les residències tradicionals parteixen d'un model molt sociosanitari, on la persona gran rep el tracte de pacient i on les mirades estan molt centrades en la discapacitat, en aquelles capacitats que no acaben de funcionar, tenen aquest tracte més sanitaritzat, i per tant el que busquem nosaltres és just el contrari, donar-hi la volta i tractar la nostra gent gran des de l'autonomia, des d'aquelles singularitats personals de cada un de les nostres persones, i que per tant puguin decidir. Si nosaltres fem que l'usuari se senti com a casa, vol dir que com a casa decidien, han de poder decidir igualment a la nostra residència. I com sorgeix la idea? La idea sorgeix, mira, fa 4 anys, des del Consorci d'Acció Social de Catalunya, quan ens comencem a gestionar equipaments de gent gran, i ens comencem a plantejar que segurament nosaltres diem que cal una nova manera d'atendre i d'entendre a la nostra gent gran. La gent gran ha de poder envellir tal i com ha viscut, i això és molt important. S'ha de poder envellir tal i com s'ha viscut. Això què vol dir? Que segurament avui en dia les generacions que estan en els centres residencials, encara, però les generacions que venen a darrere, que estan picant la porta per ingressar en un d'aquests centres, si els atenem com atenem avui en dia la nostra gent gran, anant bé no voldran venir, perquè ja són unes generacions que ja no venen ni d'una guerra ni d'una postguerra i que per tant tenen molt clar que tenen uns drets, tenen uns deures, que han de mantenir les seves preferències personals i que per tant una residència tot això queda molt diluït. Amb tot això és quan des del Consorci ens anem a visitar el País Basc, una fundació pionera en temes de gerontologia, i ens parlen de l'atenció centrada en la persona, que és aquesta nova manera d'intervenir que ara estic explicant a nivell teòric. Nosaltres, quan tornem aquí a les oficines que tenim a Salt, aquí a Catalunya, estirem el fil de tot això i descobrim que aquesta atenció centrada en la persona és un model teòric, però que no hi ha massa ningú que hagi aconseguit implantar-ho en centres de gent gran i que, per tant, aquesta manera de treballar tingui un impacte en el dia a dia de l'usuari, que és el que busquem nosaltres, que siguin accions finalistes. Per tant, és quan des del Consorci aglutinem coneixement amb una consultora experta en temes de qualitat, una consultora experta en gestió d'equips i lideratge i gestió del canvi, agafem la Teresa Martínez, que és l'experta en aquest model teòric, i nosaltres mateixos. Aglutinem tot això i durant 2 anys hem estat dissenyant una metodologia d'intervenció que permet aplicar aquest model teòric que es diu l'atenció centrada en la persona. M'explico? I que aquest model teòric, que és l'atenció de la persona, aquesta implantació és quan l'hem batejada amb el Tu Decideixes com vols envellir. I això és el que estem fent en els nostres 13 centres de gent gran que gestionem actualment. Clar, és molt important el que tu comentes, Mariona, que és realment com un canvi de paradigma, no? Sí senyora, just aquesta paraula, és un canvi de paradigma. Nosaltres sempre diem una frase que és molt contundent, però jo penso que és molt entenedora, que és les residències de gent gran són per viure i no per morir. I una mica la base és aquesta. La gent ha de poder envellir com ha viscut, per tant, si vius a casa, ja que a casa no m'hi puc mantenir per les meves dificultats que pugui tenir, estic en una residència, però la residència és la que ha de fer l'esforç perquè jo estigui bé. I tradicionalment els models actuals que fan, que és l'usuari que faci l'esforç. És a dir, si és una persona que fins avui s'ha aixecat es lleva a les 10 del matí, perquè és un senyor gran que li agrada quedar-se al llit, el dilluns es va aixecar a les 10 del matí perquè estava a casa seva, i el dimarts que ingressa a la nostra residència, una residència tradicional, que dirà, ara senyor, ho sento, s'aixequi a les 8 del matí, si vostè esmorzava un iogurt no podrà esmorzar un iogurt, hi haurà d'esmorzar torrades, a les 10 farà el taller de memòria, dinarà a la 1 si fins ara dinava a les 3, i per tant el que generem és el que anomenem nosaltres la fractura institucional, és a dir, hi ha una fractura molt forta que l'usuari oblida i abandona totes les seves preferències i els seus desitjos i és el que fa l'esforç per adaptar-se a l'estructura d'aquesta nova residència.
I això és el que intentem evitar en aquest programa. Clar. I abans també comentaves, Mariona, la importància de la família, sí, no? Exacte, sí. És el tercer eix, perquè la base d'aquest programa és, soc molt repetitiva, però què busquem? Que l'usuari estigui com a casa. Un dels grans eixos d'aquestes persones grans d'avui en dia que estiguin com a casa i que, per tant, siguin feliços, és la implicació dels seus familiars. I, per tant, aquest programa que genera mecanismes d'atracció de les famílies i d'intervenció de les famílies, que gairebé podríem dir que també reben un tracte de client. És a dir, igual que l'usuari és el client, la família també rep un tracte de client. I un dels exemples podrien ser les assemblees participatives. Hi ha unes assemblees participatives que es fan amb els professionals, perquè també agafen un altre protagonisme molt diferent, que potser ara no ve el cas. Els usuaris, les nostres persones grans, tenen unes assemblees setmanals on es van decidint moltes coses, com una residència tradicional, estem anys lluny de fer-los decidir, i les famílies també tenen les seves assemblees pròpies per poder opinar i tenir aquests mecanismes permanents, perquè si no és allò que un cop l'any la directora reuneix amb la família i ja està, no. Hi ha aquests mecanismes permanents i transversals on la família també va agafant protagonisme. Com agents molt més actius, realment. Correcte, completament. Com a client, una mica seria. Clar. Llavors, la gent que ens està veient i es deu estar quedant parat d'aquest canvi, com ho pot fer per contactar amb vosaltres? Bé, si es dirigeixen al Consorci d'Acció Social de Catalunya, a la nostra web o a les nostres oficines, allà mateix els informarem dels diferents centres que tenim distribuïts per diferents llocs de Catalunya i que estem implantant aquest programa. Perfecte. Doncs Mariona, moltíssimes gràcies per ser aquí, per obrir-nos la porta en aquest canvi que era molt necessari i ens veurem la propera setmana. Molt bé, moltes gràcies.